Sí, un, dos, sí. Més cap aquí. Benvolguts usuaris de les aigües del torrent de Canyelles i altres vilatans que us heu acostat aquí per tal de participar d'aquesta celebració de la nostra comunitat. Benvinguts. Som aquí en aquest acte no per commemorar cap aniversari especial, malgrat tenir molta antiguitat, sinó per celebrar els progressos tècnics en infraestructures d'aquests darrers anys. Aquest any hem pogut concloure la darrera substitució d'un partidor de zinc per un d'acer inoxidable. No és el primer, sinó el tercer. I amb aquest tanquem el cicle de reformes als partidors que havíem programat amb la Junta des de feia 7 o 8 anys. També ens agradaria recordar en aquesta celebració que fa un parell d'anys també es va fer una altra gran obra, tan important o més que aquesta, que va ser l'entomament del rec. També mereixia una gran celebració per al gran nombre de gent de la comunitat que va participar per fer possible tan gran millora. Pagava la pena deixar passar el temps i no precipitar-se en celebracions perquè en el seu dia no sabíem quina resposta tindria. Avui constatem una satisfacció general per la construcció d'aquests 720 metres de canonada que tan bon resultat ens està donant. Així doncs, esperem que aquest partidor de la xarxa 2 ens pugui donar la mateixa satisfacció. Aquest partidor, per la seva situació, és un centre neuràlgic de la nostra xarxa i té la seva història, perquè originalment el van situar aquí al mig de la plaça, a dalt d'una torre metàl·lica. Però quan van decidir portar al mercat de la plaça Vella, aquesta plaça que es deia abans plaça Nova, els hi feia nosa. I l'alcalde aleshores va demanar que s'instal·lés a la teulada de la casa del Vicenç. A contracor, va acceptar amb tots els inconvenients que ha hagut de suportar la família Portell fins que s'ha pogut traslladar a la paret exterior, com podeu veure, per a millor accessibilitat, per al manteniment del partidor i de la xarxa. No és tan sols per aquest acte que hi hagi avui aquí amb nosaltres l'alcalde de la nostra vila, perquè durant molts anys hi ha hagut una forta vinculació entre l'Ajuntament i la comunitat de regants. Com tampoc està aquí només per ser alcalde, sinó perquè, segons els nostres estatuts, l'alcalde de la vila és també president d'honor de la nostra entitat. Fruit d'aquesta col·laboració ha estat la vinculació d'aquestes aigües amb la vida d'aquest poble. Des dels orígens, podríem dir que l'aigua de Canyelles ha estat vinculada a aquest poble en el seu progrés i el seu creixement. Difícilment hi hauria hagut poble si no hi hagués hagut aigua, però les infraestructures per portar-les fins aquí, el que ara és el nucli antic de la nostra vila, és el que marca el punt d'inflexió en la relació amb l'Ajuntament. Aquesta placa que tenim aquí, en aquesta font, col·locada al damunt d'aquesta font, ens ho recorda. El senyor Tolrà, el 1879, va idear i fer possible l'arribada de l'aigua al poble de manera sanitàriament correcta, que fins aleshores baixava per sèquies i era un niu de contaminació i transmissió d'enfermetats. Així doncs, en col·laboració amb l'Ajuntament, es va subministrar aigua a la població mitjançant una infraestructura d'aigua sense pressió, que baixava pel pendent, per gravetat i per sobreeixida a través d'una xarxa que subministrava per canonada aigua a dipòsits, fonts, rentadors i fins i tot abeuradors pels animals. Per això avui tenim aquesta placa de record, malgrat que no especifiqui que és l'aigua de Canyelles. Avui aquesta font ja no raja amb aigua de Canyelles, sinó és aigua de Sorea. I part d'aquesta infraestructura ja ni existeix. Queden però encara els partidors, amb les seves distribucions mesurades en plomes.
i avui els actualitzem i els renovem. Per tal que segueixin subsistint per encara molts anys. Avui dia aquesta aigua ja no està considerada com a potable, la normativa és molt estricta i per tant la dediquem al reg per horts, jardins o basses o altres finalitats que no sigui el consum. Durant molts anys, des de fora de la comunitat, ens han estat considerant com uns privilegiats per disposar d'aquesta aigua. I és veritat que ho som, si ho sabem apreciar, esclar. Però també és veritat, i així cal dir-ho, que la comunitat ha contribuït molt al desenvolupament d'aquest poble, al subministrar i cedir fins i tot part de la seva aigua per a l'interès general. Ja hem parlat de fonts i rentadors per a l'ús públics, però també en col·laboració amb l'Ajuntament es va subministrar aigua a l'escorxador quan n'hi havia, en el moment que ho va necessitar, o fins i tot d'aportació a la xarxa en èpoques de sequedat. Això està documentat. Com també a la indústria, atès que la fàbrica Tolrà també en disposava d'una bona part. I fins i tot es podia llegir en els envasos de les gasoses d'Enzira i deia: gasosa elaborada con las riquíssimes aigües de les Fuentes de Canyelles. I ara, actualment, les aigües que reguen els horts municipals del Botafoc procedeixen també de Canyelles. Insisteixo en això per deixar clara l'aportació que ha fet la comunitat a la nostra vila en diferents sentits, que no solament ha estat un privilegi d'uns quants que se'n beneficiaven, sinó perquè es vegi la dimensió i la vinculació que té i que ha tingut en la vida diària del nostre poble, més enllà de l'interès personal. Gràcies i que a aquest poble no li falti mai l'aigua. Moltes gràcies. Després de les explicacions de l'Oriol, la veritat és que se'm fa difícil poder teixir un discurs. Primer de tot, dir-vos que m'honora molt, que no ho sabia, ser president d'honor de la comunitat d'Aigües de Canyelles, cosa que, com us deia, desconeixia i que per tant, avui tornaré a casa i podré dir quan entri per la porta que tinc un nou càrrec, que m'honora molt, que és absolutament representatiu, entenc, però que per tant, a mi sobretot, el que m'agradaria és donar-vos les gràcies a tota la gent que esteu treballant amb la comunitat d'Aigües de Canyelles i deixeu-me aquí també fer un petit apartat específic per l'Oriol, perquè tots sabem de la dedicació d'hores, de temps, d'esforços que hi fa per tal de poder tirar endavant amb un projecte que ve de molt antic. Deia abans que m'honorava molt poder ser president d'honor segurament de l'associació de l'entitat, de l'agrupació més antiga que tenim aquí a la nostra vila, una associació que data del segle XIII i que per tant la veritat és que és un privilegi. Òbviament, poder resseguir el fil de la història de Castellà és resseguir el fil d'aigua, i en aquest cas el fil d'aigua és el fil de l'aigua de Canyelles. Com bé deies, durant tota la història ha estat un element absolutament fonamental que explica les millores que s'han anat produint a la nostra vila i especialment en aquest cantó de la vila, en el seu casc antic. Jo, per tant, també agrair tots els esforços que heu estat fent durant els últims anys per tal de poder-vos anar adaptant a normativa, cosa complexa i delicada, perquè les normatives cada vegada són més exigents, però si això s'ha aconseguit i per tant podem garantir la continuïtat d'aquesta comunitat d'aigües de regants és precisament a tota la gent que, com l'Oriol, com tots vosaltres, com tots els membres d'aquesta comunitat, formeu part d'un projecte que arranca de lluny i sobretot que mira el futur precisament amb obres tan importants com la que s'ha realitzat aquí. Una obra que pel seu simbolisme i també m'agradaria poder destacar la bona actitud i la bona actitud del Vicenç, que ha estat absolutament fonamental per tal de poder realitzar aquesta obra. La casa t'ha quedat molt bonica, això està clar, però també el que ha quedat molt bonic i penso que ajudarà moltíssim també a poder gestionar i millorar la gestió que s'està fent de la comunitat d'aigua de Canyelles, sense cap mena de dubtes és aquest nou partidor que jo penso que és símbol també que hi ha una aposta per la modernitat de la comunitat. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i moltes gràcies, Oriol, i tots els membres de la comunitat per convidar-me a aquest acte de l'associació, de la comunitat de regants, la qual ara me n'assabento que presideixo també. Gràcies a tots. Anem a fer, diguéssim, simbòlicament... Això no va. Simbòlicament, diguéssim que anem a fer l'acte inaugural tocant aquesta campana i donant el tret de sortida. De fet, l'aigua ja està en marxa perquè fer-ho d'aquesta manera ha sigut una mica complicat, però d'aquesta manera, diguéssim, simbòlicament
ell tocarà la campana i d'alguna manera doncs, quedarà clar que això queda inaugurat el Partit Popular. Endavant.